Hola, sóc el Quico Esquius i estic aquí per presentar una proposta dels pressupostos participatius de l'Ajuntament del 2018. La meva proposta és arran d'una necessitat que creiem les entitats culturals, que cal al Can Llobet sobretot, que seria una grada pel públic que tot bé, al ser una sala a peu pla hi ha un problema. Com no és una sala inclinada, passa que el públic de les primeres files veuen molt bé l'espectacle o la xerrada que està passant a Can Llobet. Però després, a partir de la cinquena, sisena, setena, vuitena fila, la gent ja té els caps de davant i no s'hi veu. El tema de la grada aquesta seria una grada portàtil, muntable i desmuntable. Aquí teniu una foto. A l'enllaç del projecte també hi ha planos i l'explicació, fins i tot el pressupost. I el tema seria per fer una grada d'unes 150 persones, unes 150 places. Fàcil de desmuntar, amb unes 4 o 5 hores es podria desmuntar i així ens augmentar la visibilitat del públic que va al Can Llobet. Em vaig reunir amb l'aparellador de l'Ajuntament i la Montse i vam estar parlant i vam trobar la possibilitat també de fer-ho també perquè sigui la mateixa grada també adaptable per l'auditori del convent. Clar, les amplades de la sala a peu pla són diferents. Can Llobet és més ample i l'auditori és més estret. I vaig parlar amb una empresa d'aquí a Santpedor que va fer uns pressupostos i va dir, cap problema, el que pot ser, fem la grada per mòduls. Així a Can Llobet serien 5 mòduls i l'auditori del convent amb 3 o 4 mòduls, també serviria la mateixa grada però amb menys mòduls. Què més? Espero que em voteu, perquè és una necessitat que moltes entitats culturals reclamen de fa molt temps i endavant, gràcies pels vostres vots!